està? Com, què tal te veus? Home, bé, el tractament este 4D que m'heu fet, Déu-n'hi-do, no? Com me queda la ment. Sí, no? Perfecte. Molt brillo. Sí. Ja puc? Perfecte, ja estàs. Doncs vinga, hasta la setmana que ve. Molt bé. Gràcies. Gràcies a tu. Hasta la setmana que ve. Bé, avui començarem el programa d'una manera diferent, ja ho heu vist, no? He anat a fer-me els últims retocs, ja m'han posat guapa i per tant puc començar. I com vull començar? Doncs visitant Decohabitat, perquè possiblement vulgué fer alguna reforma. Vaig a veure la nova botiga que tenen al centre de Tortosa i així a veure si m'inspiren i m'ajuden a veure quines són les tendències d'enguany i els millors preus, perquè això ho tinc clar, que s'adaptaran al meu pressupost. M'acompanyeu? Què tal? Hola, Lluïsa, com estem? Molt bé, molt bé. Mira, tenia ganes de vindre aquí perquè sempre mos vens tu a plató a explicar-nos una mica totes les novetats, però com que fa pues, una miqueta més d'un any, no?, que sí, ho has estrenat. Sí, ara farà un any i mig que hem obert la nova botiga. Un any i mig. I, bueno, estic molt content que haguéssim pogut vindre a visitar-la i, bueno, també vos ensenyaré una miqueta les últimes ampliacions que han fet i les últimes novetats que tenim. Hem de dir que continueu fent el mateix. Exacte. Reformes, cuines, banys, pressupostos a mida, qualsevol reforma. Sí, mobiliari a mida, el que han fet sempre, qualsevol cosa que necessiteu per a la llar, ho trobareu aquí a Decohabitat. A partir d'aquí, vos volia ensenyar una miqueta l'última novetat que tenim, que és tota l'ampliació que han fet de botiga, especialitzada en descans, en butaques i en sofàs. En butaques i sofàs, perfecte. Sí. Potser jo me canviaré la cadira del plató per una butaca, però bueno, això ja ho parlarem. Ja ho parlarem. Suposo que hi ha novetats, hi ha tendències, van variant molt. Sí, i tant. Això és constant. Cada any són novetats i bueno, ara en parlarem una miqueta de les tendències que últimament se porten en descans i de les prestacions, que cada vegada són més les prestacions que ofereixen els sofàs i les butaques. La gent veurà l'espai grandiós, no? No sé si teniu comptats els metres quadrats. Sí, aproximadament són uns 500 metres de botiga que tenim. 500 metres de botiga. Sí. I el número de sofàs, el número de mobiliari, això bueno, ja... En sofàs estem en una vintena de sofàs, aproximadament, i pues, ben bé una quinzena de butaques, també. Déu-n'hi-do. Ja veu que hi ha oferta per a tots els gustos i, sobretot, important per a totes les butxaques. Exacte. Doncs pues vinga, si vols. Endavant. Jordi, podríem dir que aquí comença la zona de descans, no? Exacte, tota està a la de la botiga, és la zona de descans. Tenim combinades, diguem-ne, doncs, butaques en sofàs. I a partir d'aquí, doncs, mira, comença una miqueta tota la part de sofàs. Aquí tindríem una primera part de butaques en motors. Uh-huh. I aquí uns primers sofàs que són sofàs en extraïbles. Que són els sofàs que avui en dia s'estan demandant més. Clar. Per què? Perquè són sofàs que, aparentment, és un sofà de mida normal, però que se transformen en un chaiselong gegant, tot ell. Clar, això agrada molt doncs, per a poder fer la migdiada, per a poder mirar la tele. Va molt bé per a la gent que té xiquets petits, perquè els xiquets petits en els motors són incompatibles, sí, perquè toquen molt les botoneres, tot això. Llavors, i al final suposo que ho destorben, no acaben... Este tipus de sistema va molt bé. És un sistema manual. És manual, apoya en terra, molt important, és a dir, que si aquí fiquem pes, això no apoya en terra res. I no s'afona. En cap moment exacte, i no pot volcar el sofà ni res. I el que és el sofà se mos queda en un chaiselong gegant, que això és fantàstic. Puc provar? Sí, tant, endavant. Home, sí, clar, això és molt còmode. S'està molt bé, cap tota la família, agafa molt bé la ronyonada, després el respaldo és regulable, també, i llavors és un confort ideal. Claro, perquè va haver una temporada que per als pisos minuts la gent pensava que en un sofà petitet passaria, però claro, llavors resulta que no tenies per a poder al cap. Quasi que exacte. No caps, no, Jordi? Llavors la gent sent... És que avui en dia el sofà no l'utilitzem per estar asseguts llegint o mirant el mòbil. Clar. Estem mirant una pel·lícula, fent la migdiada, inclús hi ha molta gent que s'acaba dormint al sofà algun dia i necessita dormir. Més d'una vegada. Pues aquí poden caure una o dues persones dormint perfectament. I tant. I això pues, mos ajuda molt a tindre un bon descans a casa. També pel tema de les teles, perquè el sofà com que és una cosa que s'utilitza bastant, que si tenim crios, no? No sé si fan teles ja que no s'embruten tant o que es poden netejar fàcilment. No n'he vist massa de pell, que veia una temporada que semblava que la pell no, havia de ser... Sí, la pell és una tela molt neta, però dona molta calor a l'estiu i és gelada a l'hivern. Clar. I per això cada vegada se'n posa menys. A part que té un preu que dobla ben bé el preu d'un sofà normal, només per ser de pell. Clar, llavors, diguem-ne que està caent bastant en desús la pell. El tema del sofà, de pell.
Què estem fent avui en dia? Teles, que són en tractament antitaques, és a dir, que això va molt bé perquè si mos cau menjar, beure, un cafè, si es neteja al moment, clar, si es deixa allí assecant, potser al final no ho farem marxar, però si s'asseca al moment i es neteja, la majoria de taques solen marxar. Això mos va molt bé perquè evitem tindre els sofàs tapats, perquè els sofàs tapats en les vanues que fiquem i tot això, no quedem bé. És llàstima un sofà bonic, no?, que l'haguéssim de tapar en una tela per a... Abans hem de buscar teles que siguin bones, que siguin resistents a l'abrasió i al desgast, que es puguen netejar fàcilment i, a més, cada vegada més la tendència, com esteu veient per aquí, són colors soferts. Pues colors grisosos, marronosos, que ens combinen en qualsevol tipus de decoració, en qualsevol tipus de coixí, i a més són sofertes, perquè els sofàs molt foscos o molt clars són bruts. Bueno, hem comprovat estos sofàs que tenen molta demanda, que s'extreuen manualment, però el tema elèctric continua estant d'actualitat i, sí, a més, sí, no? Sí. Si no tens crios o a vegades aquells que volen... I tant, realment els mecanismes elèctrics se segueixen ficant molt, s'utilitzen moltíssim, sobretot en les butaques motoritzades, aquí en tenim uns quants exemples. Cada vegada s'estan fent també línies més modernetes de butaques perquè ens quedem bé en la decoració de casa. Era un producte que s'associava molt en la gent gran, però que cada vegada més la gent jove s'està ficant butaques perquè vol una molt bona comoditat i un bon descans quan s'està a casa. Perquè és màxim, claro. És màxim, és posició recta, posició en les cames aixecades i posició en l'esquena tombada completament horitzontal. Clar, això et dona un descans boníssim, a part que el suport d'esquena a cap és molt bo. En aquest cas, tindríem una butaca que porta un mecanisme que està especialment pensat per a la gent gran per a poder desplaçar la butaca en unes rodes sense haver de fer força. Prova, que t'ho ensenyaré com funciona. Mira. És una palanca que s'apreta i ara estàs en rodes i te podem desplaçar. Pues mira, no seria mal per anar d'entrevista a entrevista, me podrien anar. Te podem desplaçar per casa sense necessitat de que t'hagués d'aixecar. Clar, clar. I ara la tornem a fixar. I quan estàs al lloc, ja es queda al lloc. I segura. I llavors porta un mecanisme que és també un elevador per ajudar-te a aixecar. Això va molt bé en la gent que té mobilitat reduïda, que seria apretant este botó d'aquí. I a poc t'anirà aixecant i t'ajudarà a ficar-te dreta, claro, sense haver de fer l'esforç. Claro, perquè hi ha gent que diu que jo en un sofà no em puc assentar perquè després no m'aixeco. Clar, la gent que pateix molt de les cames, de les caderes, doncs aquest mecanisme els va molt bé i ara pràcticament ja estaries gairebé dreta. Ja estic quasi incorporada. Exacte, ja et pots aixecar i després el mateix per a tornar-te a seure, te pots tornar a sentar amb molta facilitat i ho tornes a baixar. Ah, molt i bé. I ja està. Pues que bé. M'estàs convencent de canviar-me la cadira al plató. I a banda d'això, doncs, bueno, les prestacions que sempre he tingut de poder estirar les cames, exacte, de posar-te còmode... Això ho seguís portant. Que ara, si seguixes apretant, veràs com se't s'obri la butaca. No em caldria posar una cama dalt de l'altra. No. Estaria molt còmode. Hauré de fer la carta al Reis per ara a... Ara estàs en posició recta i després hi ha l'altre botó, que t'estira cap a baix. I te quedes en una posició completament... Déu-n'hi-do. Vertical. I trobo que aquí et deixarem i m'anirem un rato a... Trobo que sí que em podríeu deixar aquí. Mira, no estaria malament per a la mitja part de l'Estret de Magallanes, quan jo dic a la publicitat, jo me podria posar aquí 2 o 3 minutets, saps? I això m'aniria... Estaries la mar de bé. De meravella. Jordi, com veiem, les butaques també tenen a veure, vull dir, pots posar un sofà i li pots afegir una butaca perquè n'hi ha de diferents teixits, de diferents... Ho podem fer a conjunt, el sofà. Se pot fer a conjunt del mateix sofà. O en una tela completament diferent per a trencar una mica en la decoració. I llavors, a partir d'aquí, ja entrem en tot el món dels sofàs que serien sofàs modulars, és a dir, sofàs a mida. A mida. De dir, tinc aquest espai, vull aprofitar aquest racó, o tinc una finestra, o tinc... Per exemple, aquí tindríem un model de configuració que va per mòduls, és a dir, podem fer moltes mides diferents. Aquí, en aquest cas, tenim una raconera que fa 3 metres per 3 metres. Déu-n'hi-do. Però es pot configurar en xeslon, en 3 places, en 2 places, de la manera que es vulgui. I se pot configurar també en diferents mecanismes. Se pot fer un mecanisme fixe, com seria aquesta banda d'aquí, que és fixa, que simplement el que porta és un capçal que es pot moure. Que reclina, no? I molt de cop bé, i volta. Que es reclina, que seria això d'aquí, i llavors te'l pots ficar a l'altura que es vulgui per a la posició. Però el que és el seient és fixe. Però, per altra banda, també podem combinar en motors, que seria aquesta banda d'aquí. Mira, si et vols assentar allí a la punta, i pots provar els motors. Molt bé. Este seria el motor de... Molt bé, el motor de cames. I després té un altre botó, que és el motor de cap, que el que fa és que regula la posició del cap. Ah, ara s'estirant el cap atràs. Meditada. I tindries l'altre,
este d'aquí per a tirar-lo cap avant. I així te pots regular exactament la posició que necessites per a estar pues, o llegint o mirant la tele o el que sigui. Claro, sobretot el que es busca és comoditat, màxima, no? Sí, sí, sí. Comoditat màxima. Que el sofà s'adapta al màxim a la persona. El problema el tenim que, claro, pues, arriba a famílies en gent molt diferent. Gent que és alta, gent que és baixa, diferents alçades de cama, i llavors bueno, hem de trobar l'equilibri, no?, entre tota la família. Bueno, però aquí, per exemple, lo podríem trobar, no?, perquè ja veus que hi ha aquí diferents... Aquí lo podríem trobar. Sí que és cert que quan fem un sofà normalment solen tindre tots la mateixa fondària, i és aquí on hem de trobar més equilibri entre tots, no?, un sofà que sigui a mida de tothom. Uh-huh. Us adapteu a l'espai, us adapteu al tipus de decoració que ja tenen prèviament, a no ser que féssiu vosaltres la reforma integral, vull dir, suposo que en això és fàcil, no? Sí, això és, com que és completament configurable, inclús se poden configurar els pues, colors de les potes, evidentment de teles és tot un món, tenim molts de tipus de teles, teles en més qualitat, en teles més senzilles, en molts de colors diferents, vull dir que realment les possibilitats són màximes, i a part treballen molt el sofà a mida, és a dir, que si es necessita una mida molt concreta, en un braç de mida concreta, tot això també ho podem fer. I també queda una peça que trobo que encara s'utilitza, que són les butaques com a més decoratives, que també serveixen per assentar-se, però que poden acabar, no sé, de posar-li un punt diferent a la nostra sala d'estar o bé a l'habitació. Exacte. Anem que te les ensenyo. Vale. Bueno, començo a estar una mica emborratxada, perquè conforme anem avançant, sí, sí, pareix que no s'acaba mai i cada vegada hi haguem més models en colors diferents. Hi ha molta cosa, i realment ha d'haver molta cosa, perquè al final la gent vol provar el producte que vol tindre a casa i és necessari sí, fer-ho així. Sí, això m'he fixat, diu, això de no sentar-vos tot això no passa aquí. No, aquí no. Aquí volem que la gent s'assenti i prova les coses que per en això estan. Llavors aquí, per exemple, tindríem un exemple del que parlàvem abans, no? D'una butaca decorativa, que és una butaca fixa, però tot i així és còmoda, però té un disseny. Llavors són butaques també molt, molt configurables, com pots veure doncs, tenen tot el detall de la tela lateral en un toc així una mica diferent, més modern, sí, no? Més tropical, no? I li dona una decoració una mica diferent. En poteta, que això es porta molt ara, també. Això és una mica recuperant lo vintage, no?, que es feia abans, que s'ha ficat molt de moda ara i queden molt boniques. També es poden fer en diferents colors de potes, diferents colors de teles, els detallets dels botonets... Doncs se pot adaptar a qualsevol habitació que vulguis que... Exacte, i abans prova-la perquè veuràs que és molt còmoda. Ui, home, doncs aquí m'aniria perfecta, eh? I trobo que inclús els colors, avui que vaig una mica de verd, me quedaria bé per aquesta butaca. Sí, i trobo que per al programa també te quedaria molt bé. Jordi, jo penso que aquesta seria la butaca ideal per a l'Estret de Magallanes. Jo trobo que sí, trobo que quedaria molt bé. Ja podem fer tractes en això, ja ens ho parlarem. I ara, després de 4 o 5 anys, es podria canviar la cadira, no? I ara que he tornat jo, doncs una miqueta més còmoda. Perfecte, doncs endavant. Bueno, la gent que vingui, que ho provi, recordem on esteu. Tenim les portes obertes, estem al carrer Genovesos de Tortosa, al costat del carrer Cervantes, i aquí estem de dilluns a dissabte al matí per a que tothom qui vulgui vindre, visitar la botiga, veure tot l'espai de cuines, banys, reformes que tenim, i a part tota la part nova que han fet de descans. A part de provar-la, que és com una mica com he fet jo, que cadascú trobarà el seu espai, jo estaria aquí i de meravella. Jordi, si em deixes un ratet acabaré de fer una volta i no sé, igual me quedo a fer el programa avui aquí. I tant, que vagi de gust. Gràcies.